Heu tingut mai un llibre preferit? Aquell llibre meravellós que no podeu parar de llegir? El de l'Amy és La Pipi Calces Llargues, un clàssic. Doncs ara resulta que la seva escola han decidit prohibir-lo. Sí, sí, el que sentiu. L'han retirat de la biblioteca, però com és un llibre genial i no vol permetre que cap nen no pugui llegir-lo, l'Amy ha tingut una idea perquè els grans deixin de decidir el que es pot llegir i el que no. D'una forma secreta, ha posat a l'abast de l'escola tots els llibres que agraden als alumnes. Així que si passeu per la seva escola, pregunteu per l'Amy.